amb l'ànim de continuar compartint definicions i aportar algun detall sobre la nostra manera de veure l'espiritualitat, exposarem el que és renéixer o reencarnar. Primerament, veurem el que ens diu alguns diccionaris sobre aquestes paraules. Renéixer significa literal, tornar a néixer. El que es pot fer servir de forma literal o figurada, sent alguns dels seus sinònims més emprats, en sentit figurat, reaparèixer, reviure o recobrar noves forces físiques o morals. També es fa servir per indicar que alguna cosa sorgeix de nou, com la confiança o l'esperança. En quant al seu sentit més literal, s'ha trobat el sinònim de reencarnació, el qual sí que es defineix com elecció de tornar a encarnar, és a dir, el fet que un esperit o ésser torni a prendre forma corpòria, aplicant aquesta paraula a la vegada com a sinònim de ressuscitar o transmigrar. En el cristianisme i el catolicisme, renéixer significa experimentar una nova vida espiritual a través de la fe en Jesucrist, un procés conegut com a néixer de nou o regeneració. Aquest renaixement tan sols es refereix al renaixement espiritual, el qual implica el perdó dels pecats i la transformació interior per l'Esperit Sant, fet que porta canvis en les metes, el caràcter i les accions de la persona, orientant la seva vida cap a Déu i l'amor al proisme. En quant al que s'ha pogut trobar com a sinònim en els diccionaris de reencarnació, en les branques principals del cristianisme, aquestes la rebutgen, ja que el que fa referència està vist com un fet contrari als ensenyaments bíblics, de forma molt particular sobre la creença d'una única resurrecció. En el judaisme, renéixer pot referir-se a diversos conceptes, com la resurrecció física dels morts a l'era messiànica, la transformació espiritual d'una persona que es converteix al judaisme o la creença cabalística en el cicle de reencarnacions. També pot significar una renovació espiritual personal, com se simbolitza en la festivitat del Rosh Hashanah amb el terme Gilgul. El Gilgul sosté que l'ànima reencarna per complir una missió o reparació fins que es completa. Aquesta creença coexisteix amb altres idees sobre la vida després de la mort, com la resurrecció dels morts i la vinguda del Messies. A l'Islam, renéixer no es refereix a la reencarnació, considerant-la una creença falsa sent rebutjada, sinó a la resurrecció al més enllà i el renaixement espiritual del creient en aquesta vida, el qual s'aconsegueix a través de la fe i els bons comportaments que condueixen a la unió amb Déu. La resurrecció és una creença fonamental on tots els éssers humans seran ressuscitats per ser jutjats, mentre que el renaixement espiritual ocorre a través de la pietat, el servei a Al·là i la purificació de l'ànima. El budisme, renéixer és un cicle continu de naixement, mort i renaixement, anomenat samsara, impulsat pel karma. No es tracta de la transmigració d'una ànima eterna, sinó de la continuïtat de l'energia kàrmica, que modela les existències futures en diferents formes, com éssers divins, humans, animals, etc. Amb l'objectiu final d'alliberar-se d'aquest cicle i assolir el nirvana, un estat de pau i d'alliberament. En l'espiritisme, renéixer es refereix al procés d'evolució espiritual i reencarnació on l'ànima experimenta múltiples vides per aprendre, evolucionar i perfeccionar-se.
No és un esdeveniment únic, sinó un cicle continu de vida i mort que permet a l'ànima progressar moralment i intel·lectualment cap a la perfecció, a diferència del concepte cristià de néixer de nou, que és una transformació espiritual única per la fe. La reencarnació implica un procés d'aprenentatge al llarg de diverses existències. Amb el que s'acaba d'exposar, s'ha pogut observar que, igual que va passar a l'exposició sobre el pla espiritual, que les tres religions o filosofies en base judaica, com a l'islam, salvant una diferència en el judaïsme, aquestes en comú exposen que renéixer és el canvi de vida que sofreix un ésser humà, principalment quan es fa amb el propòsit d'apropar-se a Déu, no emprant-la quan es fa el pas contrari. La petita o gran diferència que es troba en el judaïsme, encara que no esmenta la reencarnació formant part de la doctrina oficial, sí que ho fa a la mística jueva, particularment a la Cabala, on indica que les ànimes dels justos poden renéixer en diferents cossos i, fins i tot, en altres éssers vius, sent aquesta forma de veure també la que expressa el budisme, encara que no ho fa utilitzant el mot d'ànima, sí que ho fa amb el de consciència, de la qual indica que tant es pot reencarnar com a humà, animal o en altres estats. Però què exposem nosaltres com a espiritualistes? Com a espiritualistes, nosaltres ens acostem quasi per complet amb el que expressa l'espiritisme, atribuint-li el mateix significat tant a la paraula renéixer com la de reencarnar, i sobre el que comporten compartim en gran mesura amb el que diu el budisme, encara que matisant que l'ànima o esperit realitza aquest procés per aprendre o reparar, basat en la llei de causa i efecte, i que mai es farà un pas enrere, atès que ja s'ha passat per als altres estats abans d'encarnar com a humà en el planeta Terra, i que l'esperit mai no pot perdre el que ha après en altres encarnacions, encara que acceptem que en una encarnació es pot quedar aturat al mateix nivell d'evolució que posseïa abans de tornar a néixer. D'altra banda, també utilitzem les mateixes paraules de renéixer i reencarnar per referir-nos quan l'esperit pugui néixer en un altre pla, encara que l'embolcall que hagi de portar no sigui el carnal, sí que necessitarà un per poder desenvolupar-se en aquest altre pla que li correspongui.